L'imperi bizantí o imperi romà d'Orient sorgeix de la divisió de l'imperi romà. Teodosi I va dividir l'imperi entre els seus fills al 395. Honori heretà la part occidental, en capital Roma, i Arcadi la part oriental, en capital Bizanci, després anomenada Constantinoble, l'actual Istanbul. L'imperi bizantí va aguantar els atacs dels pobles germànics. No va ser així l'imperi romà occidental, que va desaparèixer l'any 476. L'ubicació geogràfica de Bizanci la situa entre el comerç d'Orient amb Occident, fent que el control marítim fos primordial. Destaca la ruta de la seda com a connexió entre Xina, Pèrsia, Constantinoble i Europa. L'estructura social era molt jerarquitzada. Dalt de tot, l'emperador, més tard anomenat Basileus, estava legitimat per Déu. Després el patriarca de Constantinoble, màxima autoritat cristiana a Orient i en relació d'igualtat amb el Papa de Roma, i la resta de noblesa i clergat, seguit de tots els súbdits. Finalment, els esclaus. Destaca la figura de Justinià I, persona que va aconseguir la màxima expansió de l'imperi, entre altres reformes, com el Codi de Justinià. L'exèrcit era una de les claus de la societat bizantina. Va conservar les tàctiques romanes, com les tàctiques navals, i les va unir amb aspectes de tropes invasores, com ara l'estrep, i altres exèrcits d'Orient Mitjà, com els catafracti o cavalleria pesada, que ho van adaptar dels perses. En matèria religiosa, l'imperi bizantí era cristià, però a poc es va anar separant de les creences de Roma. Aspectes d'iconografia, la figura de Jesucrist, entre d'altres. Els basileus es van imposar per sobre del patriarca de Constantinoble, cosa que no va agradar al Papa de Roma. Això va acabar amb el cisma d'Orient el 1054, creant l'Església cristiana ortodoxa, present en països actuals com Grècia, Bulgària, Rússia i Sèrbia. La societat era molt religiosa, però també molt familiar. La dona ocupava un espai important en àmbit espiritual i dins de la llar. Encara que havien d'estar submises als seus marits i pares, participaven en política, comerç i arts. Tenien dret a heretar i a posseir riqueses. Fins i tot algunes van ser emperadrius en solitari, destacant l'emperadriu Irene, que va ser consort, regent i finalment emperadriu amb complots de palaus inclosos, i Zoe Porfirogènita, que va ser emperadriu i després ho va ser la seva germana Teodora. També destaca la princesa Anna Komnenos, filla de l'emperador Aklexos Komnenos, considerada la primera historiadora. El desenvolupament cultural bizantí està molt lligat al pensament clàssic, amb la seva tradició artística, arquitectònica i filosòfica. A poc es va anar imposant la cultura i llengua grega. Destaquen els mosaics, una arquitectura naturalista amb barreja de món clàssic i cristià, però també amb influències orientals, com Egipte i Rússia, entre d'altres. Per exemple, l'església de Santa Sofia. Els minarets són posteriors, no els mireu. Finalment, l'imperi bizantí va anar perdent territoris d'Àfrica, Orient, Itàlia, Bulgària, fins que va quedar tancat en l'actual Grècia i part de Turquia. En aquest moment es van activar les croades i va permetre un respir a aquest imperi. Però no va durar i el 1450 ja ho tenien gairebé tot perdut. La capital va caure en mans dels turcs al maig del 1453, amb un setge despiedat. L'expansió dels turcs, fundadors de l'imperi otomà, va trencar la ruta de la seda i va provocar que Europa busqués altres rutes comercials, desembocant en el descobriment d'Amèrica. Però això és una altra història.